som Jordi Quality, jo sóc el Jordi, Jo soc l'Arnau. el meu germà, l'Arnau. Tenim 18 milions de seguidors a TikTok i res, hem sigut els primers en començar a cobrar a través de les visualitzacions, sobretot perquè som el perfil més gran d'Espanya i tenim contacte directe amb talent managers de TikTok, llavors només sortir aquest fons que han desenvolupat o han creat per TikTok, doncs vam ser els primers a rebre la notícia i directament ja ens van dir que ja hi entraríem de seguida, que seríem els primers o dels primers en rebre aquest fons. Bé, doncs vam començar a crear contingut per Instagram, diguéssim, el que fem nosaltres, que és fotografia creativa. Llavors, el juliol de l'any passat, ens vam trobar que diverses persones ens van començar a enviar directes per Instagram de gent que estava utilitzant el nostre contingut en una altra plataforma, que era TikTok. Llavors, en aquell moment, nosaltres encara no coneixíem la plataforma de TikTok i bé, al veure que d'altra gent utilitzava el nostre contingut i es feia viral, doncs vam decidir crear-nos un compte per aprofitar-ho. Jo crec que el fet de ser creatiu, que és un contingut creatiu i és un contingut també educatiu, no? Llavors, crec que molts noies joves de TikTok, a part de voler veure d'altre tipus de contingut, com és la dansa, el ball, que és una que TikTok es porta molt, també els interessa aprendre, no? I són gent curiosa que vol descobrir noves coses i estan en un moment de la seva vida que l'aprenentatge per ells ho és tot. Bueno, realment monetització directa a Instagram no n'hi ha. Vale? O sigui, TikTok ho va posar fa poc, amb el fons aquest. Realment la monetització no és molt alta, però ajuda. Llavors, com canvia el model de negoci? Sí que és veritat que hi ha empreses que s'han interessat en que creem contingut per TikTok, però generalment les empreses busquen un contingut més per YouTube i Instagram. No se n'acaben d'enfiar encara a TikTok. O sigui, jo crec que TikTok encara no té les armes suficients com per poder lligar campanyes amb empreses. Llavors, encara desconfien una miqueta les empreses de TikTok i no demanen gaires coses. Però sí que és veritat que a nivell d'exposició et permet que et conegui molta més gent que, per exemple, Instagram. Però sí que és veritat que jo crec que és una iniciativa molt bona el fet d'ajudar els creadors a monetitzar la seva feina, perquè al final és feina, no? I hi ha alguna que potser en un principi és un hobby, doncs es pot convertir en una feina real. I penso que hi ha molta gent que disfruta molt fent el que fa a les xarxes socials, com és el nostre cas, i si poden viure d'això, doncs millor que millor, no?